Justícia, els col·legis professionals, les cambres de comerç i les institucions catalanes sumen esforços per impulsar la mediació dins i fora dels jutjats. L'objectiu és evitar l'obertura de nous processos judicials, posar fi a procediments ja iniciats o reduir-ne l'abast. Ho fan a través d'accions de divulgació, sensibilització, formació, foment i implementació de plans pilot. Resoldre un conflicte mitjançant la mediació és més ràpid i econòmic i té menys cost emocional que anar a judici. Un 50% de les mediacions finalitzen amb un acord satisfactori per les dues parts en conflicte. Més informació a justicia.gencat.cat. Generalitat de Catalunya. 7 milions i mig de futurs.